Un projecte que vam impulsar al Consell Comarcal i Turisme Garrotxa, un projecte de suma d'esforços amb els ajuntaments també, que ens ha portat a aconseguir uns ajuts de l'administració superior a la nostra per tirar endavant una manera de fer que jo penso que és la que aquí a la Garrotxa tenim, però que a més ens l'estan copiant a molt de territoris, és això de sumar esforços tots plegats per treure un rendiment. Un rendiment que ens ha portat amb aquest projecte de senyalització de tots els elements més d'interès que tenim a la comarca, contactant amb els diferents ajuntaments, que ens ha portat a fer 15 rutes als municipis de la comarca i que realment amb una línia que nosaltres treballem des de principis del 2000, que és amb una línia de sostenibilitat sobre el territori que estem. Això ens ha comportat que pensem molt, primer evidentment que ens visitin gent d'altres territoris, però també que la gent de casa nostra tots sàpiguen els valors que tenim. Moltes vegades sabem que valorem molt el que hi ha fora i hi han de venir els de fora per valorar allò que tenim a casa nostra. I amb aquesta manera de fer, que jo penso de sumar esforços totes les administracions que tenim en aquest moment aquí a la comarca, a més dels privats que també formen part de Turisme Garrotxa, que a més és una de les demandes que ens han fet, fa que estem molt satisfets d'aquest projecte que avui presentem. El Garrotxa Cultur neix de la voluntat de fomentar la preservació del patrimoni històric, cultural i natural de la comarca. Aquesta és una voluntat que, com bé ha dit el president, és transversal de totes les administracions d'aquí a la comarca i també del sector privat, i també és una demanda llargament buscada d'intentar posar en valor tots aquests espais que són d'alt valor, però que moltes vegades és molt difícil d'explicar al visitant, o és molt difícil que el visitant conegui. Jo sempre dic, el visitant té l'imaginari col·lectiu de tots els catalans, hi ha 3 o 4 espais de la comarca. El que intentem és diversificar, que acabin coneguent tots aquests espais de la resta de la comarca, que són tant o més interessants que els que ja es coneixen i que també han d'ajudar a diversificar la visita del turista quan ve a casa nostra. Aquesta és una de les iniciatives que rau també dintre de la Carta Europea de Turisme Sostenible. Per tant, està dintre dels plans estratègics que llargament hem anat desenvolupant, i cada vegada que el anem renovant va sortint el fet de fomentar la visita en aquests espais que són d'alt interès cultural, històric i natural.